Nosaltres érem escoltes, com molta gent d'aquella època. Dins de l'escoltisme es feien una sèrie com d'accions, digue-li com vulgui, doncs igual que vam voler fer un vaixell que no va arribar a surar mai, o un car que no arribava a córrer. Vam dir que volíem fer una obra de teatre. Nosaltres teatre tots començàvem de zero, totalment zero, perquè de teatre ben poc n'havíem vist. I aleshores érem molta gent, i recordo que l'obra que volíem fer era La terra es belluga, em sembla que era aquesta. I vam començar a buscar textos, assajar, va anar perdent l'interès i la gent ho va anar deixant i vam quedar 3 persones, Alberto, jo i el Lluïsme Rodríguez, que és la persona que va començar com a estaquirot. I llavors vam dir, és que no podem fer teatre, som pocs. Jo recordo que va coincidir que un dia jo vaig anar a Barcelona, perquè érem d'aquí a Vilanova, però anàvem bastant, i vaig veure el primer festival de titelles de Barcelona, que encara no era un festival compactat, sinó que eren dies sueltos, però hi havia unes exposicions. Hi havia l'exposició, me'n recordo, dels Claca, Mans i Mànegues, o Fer i desfer senders de Porcinelli, i hi havia tot d'escenografies i coses, un altre de titellaires catalans, i vam dir, ostres, i això dels titelles? I vam comprar un llibret que explicava coses de construcció, i vam començar a construir uns titelles i a provar a fer alguna cosa. La veritat és que amb els Clac els havíem vist alguna actuació, que havien vingut a la Festa Major de la Geltrú. I aleshores vam pensar, fem alguna cosa per algun centre d'esplai, perquè ens feia gràcia treballar per nanos. S'ha de dir que nosaltres, tu treballaves en una escola, i jo volia fer magisteri, i el Lluïsme volia fer pedagogia. Estàvem en el ram aquest de l'educació. Vam fer una primera obra i vam dir com la podem exposar, a qui la podem ensenyar. I vam fer una actuació, la primera, que era pels escoltes més petits, que eren els llobatons, penso, que eren els més petitons. Vam fer aquesta obra i va ser, jo suposo que devia ser màgic, perquè si no, no haguéssim continuat. O sigui, vam dir, ostres, això funciona, els nens s'ho han passat bé, han vibrat, i nosaltres ens hem sentit perfecte. I llavors aquí ja ens va començar a picar. Vam dir, busquem una actuació, però ja fer-la en algun lloc que no ens conegui ningú, perquè clar, és trampa, quan tots són amics, dius, això, busquem en algun lloc, no? I vam dir, mira, un poble d'aquí al Penedès, anirem un dia, ho farem al vespre, passant el barret, a veure què passa, a la nit i tal. I clar, nosaltres en aquells moments teníem 17 anys, per tant no teníem ni cotxes ni res, vam haver d'agafar el tren, després del tren aquest poble es deia Calabi, per tant vam haver d'estar 3 quilòmetres caminant, carregats motxilles, caixes, i vam arribar allà a aquest poble, ho vam anunciar, i a les 10 del vespre va començar a venir gent, la gent es portava les cadires, i vam fer, i la gent li va agradar, va picar de mans i tal. Vam recollir 200 pessetes, que vam dir, bueno, com a mínim... Quasi vam sufragar els viatges. Aleshores, l'alcalde ens va convidar a refrescos, que bé, i que vingueu a fer coses, ens van convidar a sopar, ens van obrir l'escola per si ens volíem quedar a dormir, i l'endemà l'alcalde ens va acompanyar fins a l'estació i tot, perquè no haguéssim d'aquell tros a peu. I això era el 24 de juliol de 1973, o sigui, va ser realment la primera actuació. D'allà vam sortir zumbaus, vull dir que ens va agradar moltíssim, i aquí ja vam començar... En realitat la segona va ser en un altre lloc, que era a Olivella, que també volíem fer el mateix, i al moment de passar el barret, perquè era la festa major, va venir el capellà i va dir, no, us dono 700 pessetes, no passeu el barret, que ja us ho pago jo. I la tercera va ser molt curiosa, perquè nosaltres ens en vam anar de vacances, tots aquests escoltes, que érem 17 o 18, i ens en vam anar a Madrid durant 15 dies, a La Manxa, i el dia que arribàvem, que ens vam passar tota la nit viatjant en un tren dels d'abans, a les 6 del matí arribàvem a l'estació i trobem un que era l'organitzador de la Festa Major de la Geltrú, i ens diu, escolta'm, m'han dit que heu fet coses de titelles i tal, per què no actueu a la Festa Major de la Geltrú? Perquè havien d'actuar els ninots i Puccinellis i es van equivocar de dia i van venir ahir. I clar, no vam poder actuar. Per tant, avui no hi ha ningú que actuï la Festa Major. Ostres, i nosaltres, però estem... I vam actuar. I vam fer la primera actuació molt acollonits, perquè clar, era la primera vegada que hi havia realment, a més, Vilanova, la Geltrú era una festa major molt popular i estava abarrotat de gent, i allà van fer aquesta actuació i a partir d'aquí... A partir d'aquí jo crec que va ser que ens va veure algú d'aquí a Vilanova, com era el Bienve Moya i tal, i ens va dir, ostres, hi ha un grup de gent a Barcelona, de titellaires, que es troben un cop al mes, per què no hi aneu?
o jo us hi acompanyo, perquè jo en conec algun, per què no hi aneu, perquè és molt interessant, perquè si no, no d'allò... I bueno, el primer mes que es va convocar la reunió aquesta, doncs nosaltres hi érem allà a Pardillos i vam començar a anar a les reunions de tota aquesta gent, que hi havia tots aquests grups que hi havia en aquell moment, l'Espantall, Claca, Garibaldis, Ninots i Puccinellis, la Molassa, Caps Quadrats... Tot de grups que sortíem ens trobàvem, i el més interessant, a part de la reunió que parlàvem de com seria el segon festival, era anar a sopar doncs després. Jo ens explicava, jo sé fer titelles amb espuma, sabeu, mira, es talla així... Clar, era fantàstic perquè això era un boom, o sigui, va ser una explosió que en riuten del maig del 68. Vull dir, això per nosaltres va ser, imagina't, gent de 17 anys que comença de 000, que arriba a un lloc on es troba gent més gran i que a més t'obren, vull dir, els braços, que t'expliquen com es construeix. A l'hivern dels Bavi, no, si voleu fer foc, es fa d'aquesta manera, explicar. Vull dir que tothom intentaven explicar les coses, no? Era un moment molt bo. En aquell moment s'estava organitzant ja el segon festival i es va dir, doncs, tots aquests que esteu aquí actuareu, ja era internacional, venia molta gent de fora, actuareu com a mínim per escoles, no? I, bueno, doncs vam fer... I nosaltres vam tenir la sort que en aquest segon festival, que era el Tinell, que van posar no sé quants nens, 800 nanos que patien, passar aquí desastre total, ens va anar molt bé, el públic silenci, quan havien d'aplaudir, aplaudien, quan havien de... I aleshores ens va sortir la primera crítica al Serrador, que la va fer la Mercè Menaguerra, me'n recordo. Ens deixava molt bé una crítica, i a partir d'aquí ens van sortir feina.